Bocconcert Barcelona, Yard Unió Catalunya, Minot Green i Garden Rocamora us ofereixen aquest programa. Seguim a les eleccions Barça de Televisió de Sant Cugat Vallès 1, en aquest cas amb el president de la penya Barona de Sant Cugat Escola de Futbol, Risto Stoichkov, el senyor Josep Maria Félez, que seguim doncs, en aquest fil de la conversa. En aquest cas, amb la visita de les 6 copes del Barça a la nostra ciutat, vostè va fer unes declaracions, es va mostrar doncs, molt decebut per part de la poca col·laboració del club amb la penya Blaugrana de Sant Cugat, no? Amb l'organització de l'acte. Sí, bueno, no amb la penya Blaugrana de Sant Cugat, sinó amb totes les penyes. No? Penso que és un acte que podrien haver portat molt bé les penyes, però el que passa és que el Barça ho va donar a una empresa i l'empresa aquesta doncs, ha passat de tothom. No? Nosaltres, de totes maneres, ens vam estar estudiant el tema molt d'anar-hi o no anar-hi, i vam anar-hi perquè pensem que l'associat, tampoc jo, el soci del Barça i l'aficionat del Barça, no es mereix tampoc que no estéssim allà, sí, i per això vam estar allà intentant pues, ajudar al màxim. No? Però penso que és una cosa més de les moltes que també el Barça ha fet malament aquest any, com és el donar-li a una empresa, i aquests s'han fet realment un que han volgut. No? Han passejat els tubs per tot Catalunya, però amb una dinàmica d'arribar, posar els tubs en marxa i passar de tothom, sobretot a les penyes i tal, l'única que ha hagut és que ha sigut que al final de la han entrat tots els membres de la Junta de la Penya a veure les copes. Si vostè es presentés a la presidència del Barça, fem un exercici d'imaginació, no sé si ho té pensat, perquè com s'hi presenta molta gent, no sé si, no li he preguntat a vostè encara, si es vol presentar a la presidència del Barça. També s'especulen moltes precandidatures, vull dir que si vostè digués que es volgués presentar, tampoc seria una sorpresa, eh? Bé, no, penso que no tinc, es necessita un equip molt gran, es necessita saber primer de tot què és el que va presentar-se a la presidència del Barça, què és el que és això, primer que la gent s'ho estudi, perquè hi ha gent que no té ni idea del que és. Aleshores s'ha de saber que necessites moltíssima gent i evidentment dius, és que ja entenc de futbol, no, el futbol no serveix per res, perquè el futbol els presidents no han de fer els equips, sinó els de fer les persones tècniques, no? Has de dirigir el departament de la part social, econòmica, màrqueting, moltes coses, no? Aleshores, penso que no, tinc altres projectes, que suposo que en aquests moments estic a la penya, i abans faria, no sé, abans faria altres coses que no pas presentar-se a la presidència del Barça. Si vostè fos president, fem aquesta imaginació, quins punts hauria de tenir un bon programa electoral pel senyor Josep Maria Félez? Bueno, d'entrada el que és evident és que s'ha de, la part social, és el soci sobretot, se l'ha de cuidar una miqueta més del que es fa fins ara, no es té gens en compte. També s'ha de vigilar bastant el soci. Per exemple, el Barça és un dels únics clubs del món que té 1.800 penyes, per tant penso que és molt fàcil arribar a dirigir aquest departament, perquè en aquests moments, des de fa molts anys, el departament de penyes del Barça només hi ha 3 persones, per tant no es pot atendre tothom, perquè jo mateix he anat a demanar algunes coses i si crides una miqueta més te les donen, si no crides no te les donen. No? Aleshores és un departament que s'ha de cuidar, un departament al marge de l'associat del Barça. Una cosa és el soci i una cosa és les penyes. Pensa que el Barça té un soci. Les penyes tenen un soci del Barça i de la penya. Per tant, ja té un valor afegit. I això és el que s'ha de cuidar i mantindre. I a part de tot, el tema deportiu, portat per bons professionals i sobretot no interferir-hi per res. I quines persones creu vostè que s'hauria de rodejar un bon president del Futbol Club Barcelona a la seva junta directiva? Parlem de persones professionals en l'aspecte, diguéssim, abogat, diguéssim, la part social de merchandising, per exemple, direcció tècnica, empresarial. Pel que fa al projecte esportiu, Pep Guardiola ha confirmat que es queda un any més a la banqueta del Barça. Com veu el Pep? Bé, el Pep ha sigut una persona, precisament ha sigut una persona que ha encarrilat això, té uns coneixements, sempre ha sigut una miqueta anàrquic, per això potser ha sigut el seu triomfar. També em sap greu que llavors s'hagi fet, s'ha posat de model el Cruyff com a president d'honor perquè és el seu model, llavors és desvaloritzar moltíssim el que fa el Guardiola ara, dient així. No és que posem un model del Cruyff fa molts anys, el treball del Guardiola queda una miqueta desvaloritzat i no és així. No? És una persona que ha acceptat un any més, suposo que una miqueta perquè el van pressionar, evidentment, però crec que només estarà un any més, perquè
el seu potser és a ser un futur manager del Barça, que podria ser molt bé. Una persona del seu caliu, les seves dimensions, podria fer-ho tranquil·lament. Jo no sé si vostè li agradaria que es quedés Chiqui Wittgenstein o fins i tot preferiria aquella figura del secretari tècnic i entrenador que ocupa el senyor Sir Alex Ferguson a la banqueta del Manchester United i que podria fins i tot, i s'especula, amb que Pep Guardiola podria ser secretari tècnic i entrenador alhora. Vostè creu que això és possible? No. Ha de ser un entrenador perquè hi ha una part física, s'ha de vigilar uns metadors, que és el que està fent el Cruyff, vigilar horaris, concentracions, estar pel partit, vídeos, per tant, secretari tècnic és una altra qüestió. Que ha d'anar a treballar el secretari tècnic, ha de treballar conjuntament amb l'entrenador. No? Evidentment, la pregunta que m'has fet del Cruyff, del Chiqui, no hi cap, en el meu programa no hi cabria mai, ni el Chiqui ni el Joan Oliver. El Joan Oliver, que ha estat doncs una persona polèmica perquè els seus sous, auditories de seguretat, ha estat una persona sens dubte activa. Sembla que si Jaume Ferrer doncs fos el candidat continuista, ja s'ha decantat en que no vol Joan Oliver com a director general del Barça. És que em sembla que no el vol ningú, pels programes que he llegit, no vol ningú Joan Oliver ni el Chiqui Wittgenstein. Perquè aquestes són les imposicions de la porta, és a dir, la porta dona suport a canvi d'unes condicions. D'unes condicions, evidentment. I aleshores poder afectaria moltes més àrees, per exemple. Evidentment, recordo el futbol base que està portat per l'Alessanco, però no mereix cap confiança. Les autèntiques persones que porten el futbol base estan al darrere, que no es veuen, ni surten a la televisió, ni a l'antena. Ell és una miqueta la cara política de l'organigrama de la porta. Què creu? La Junta ha renovat a peces claus de l'actual equip del Barça, Xavi, Iniesta, Piqué, Messi, Márquez. Què li semblen aquestes actuacions i si creu que aquestes actuacions de renovació de peces importants condicionen molt l'equip del futur? En alguns casos sí, en alguns casos condiciona perquè són jugadors com el cas del Márquez, penso que no està al seu nivell, cosa que el dimarts va fer un bon partit. No està en un bon moment, és una persona ja que s'ha de buscar un recanvi. Ens falta evidentment un punt esquerre, que el cas de l'Henri tampoc no està per jugar gaire més, i els jugadors que s'han renovat penso que sí, són importants per poder jugar uns quants anys més, però sempre buscant recanvis. El cas del Xavi, per exemple, em sembla molt bé que s'hagi renovat, a l'Inia estatal, però fa falta un altre mitjà camp que podria ser tranquil·lament el Cesc Fàbregas. Vostè creu que vindrà la temporada vinent? Bueno, ahir, el dimarts, em sembla que era, el seu pare estava al camp i precisament no venia convidat pel... Això és una cosa que no sap ningú, però tinc la sort de saber-ho. No venia convidat pel club, pel Manchester, com se diu, per l'Arsenal. Venia convidat pel Futbol Club Barcelona. No sé si és... Tant això podríem dir que és una petita llum, no?, a dintre del mar. Home, i anava, diguéssim, al costat d'un empleat de Barcelona. O sigui que algú vol dir això, no? I també em sembla que va veure el partit des de la llotja molt a prop d'excompanys seus com Gerard Piqué o Carles Puyol. Correcte. Per tant, que són amics, que s'han creat junts a la Masia i que potser fins i tot algun dia els podríem tornar a veure. I ell té ganes de vindre, ell té moltes ganes de vindre, s'ha criat aquí, va marxar un moment donat, precisament a l'entrar aquesta junta va marxar, el marxar ells no és una cosa que, diguéssim, no parla massa en favor d'ells. Evidentment, jo per exemple era de les persones que pensava que el Piqué no tenia que haver tornat mai, per la manera de marxar, que no va ser culpa d'ell, va ser culpa del seu avi, però evidentment ha sigut un èxit que hagués equivocat jo personalment si no ho hagués portat, no ho hagués importat, i aleshores penso que ha sigut un èxit que estigués aquí, no? Però la manera de marxar no és per tornar a un club. Perquè déu-n'hi-do en rendiment d'en Gerard Piqué. En les darreres setmanes s'està comentant molt el rendiment també d'un altre jugador del primer equip del Futbol Club Barcelona, de l'Zlatan Ibrahimovic, que sembla que a poc doncs, va tornant a recaminar aquell inici de temporada amb un joc doncs, molt efectiu de gols. Creu que va ser un error canviar-lo per Samuel Eto'o? No sé si va ser un error, el que sí es va canviar perquè interessava les dues bandes. Això està claríssim, és millor un que l'altre, no t'ho sabria dir, són diferents estils de jocs, un pressiona, l'altre no pressiona, però que sí es va canviar perquè aquell no el volien allà i el d'aquí no el volíem nosaltres, sinó la prova és que el Guardiola dos anys endarrere ja va dir que no volia ni l'Eto'o, ni el Ronaldinho, ni el Deco. Per tant, està claríssim que era una espècie d'intercanvi de jugadors perquè ni un aquí ni l'altre allà.
I ara fem un pas també doncs, parlant del món del futbol, però en aquest cas d'una notícia que ha sortit als diaris publicades, en aquest cas a Mundo Deportivo, que diuen que el grup doncs, d'iniciativa de l'Agustí Benedito està intentant organitzar un partit de futbol amb tots els precandidats a la presidència del Barça, amb periodistes que cobrim doncs, les informacions del procés electoral, i que sembla que la idea és que compti amb els quatre precandidats a la presidència del Futbol Club Barcelona i també doncs, amb els que s'hi vagin afegint en aquest carro. No sé què li sembla a Josep Maria Félez i si vostè estaria disposat, a, com a president de la penya blaugrana de Sant Cugat, a oferir el seu camp. Bueno, a veure, no sembla una bona idea, sembla una bona idea, sembla que inclús tindria una cosa una miqueta de ganxo perquè hi hagués una miqueta més de, no sé, d'amistat, no? I jo diria que sí, que estic d'acord, inclús m'ofereixo al camp nostre amb permís de l'Ajuntament, evident, perquè és municipal, i podria, penso que podríem fer una gran festa fer-ho aquí a Can Magí. Jo penso que l'alcalde no hi tindria objecció, em sembla que no. Penso que l'alcalde no tindria objecció, penso que no, i el regidor penso que tampoc, perquè també podria participar-hi ell, més lligat en aquestes coses, i evidentment penso que es pot fer, intentar buscar la solució. Són esportistes i els hem vist molts que els practiquen esport, per tant no crec que si ho posessin els hi plantejarem, si més no, els hi plantejarem. I ara ja per acabar doncs, aquesta entrevista, senyor president, el que sí que doncs, deixi'm que li facis el test d'eleccions Barça, és un test de pregunta ràpida, vostè ja sap com funciona, per tant sí que li demanaré que faci aquest exercici de creure que vostè és el futur president de la història del Barça i que li faig aquesta pregunta i resposta. Un desig. Un desig eminent és que, diguéssim, com a president del Barça, m'estàs dient, que si el Barça sigui campió d'Europa. L'objectiu, si és president del Barça, en aquest cas, l'objectiu que ha de tenir el president del Barça, segons Félez? Pues, tindre les coses molt clares, sobretot comptes, part deportiva i tècnica, i social. Una frase de l'himne. Tot el camp és un clam. Un entrenador. Evidentment, aquí jo em quedo sempre amb el Kubala, la figura del Kubala, com a entrenador, cosa que no va ser massa entrenador pel Barça, massa bon entrenador. Un jugador. Kubala. No Leo Messi? Ara, en aquests moments, falta acabar aquest, tal com et deia, falta acabar això, de moment deixeu-me quedar amb el Kubala, però penso que Messi supera amb aquesta gent tranquil·lament. Sí. L'afició, què és? L'afició al Barça és molt difícil, és una de les aficions més difícils del món, que quan l'equip va bé crida i quan l'equip va malament està molt callada. Evidentment falta la grada jove, soc dels que opino que falta la grada jove, ben muntada. Un racó per desconnectar. Pues en un lloc que sigui el bosc, no massa lluny d'aquí, com pot ser la Serra de Collserola. Un personatge. Personatge dintre del món esportiu, en tinc com a esportius, em quedaria per això amb la figura política de Jordi Pujol. I un esport a banda del futbol? El bàsquet. Vostè jugava a bàsquet o no? No. Vostè ha estat un exjugador de futbol important, però no, però el bàsquet no. El bàsquet no, només, però m'agrada molt. Déu-n'hi-do quin bàsquet aquesta temporada, també. També és una conseqüència del nivell Barça. I dissabte, doble clàssic. Doble clàssic, correcte, sí. En aquest cas, el Barça que de bàsquet, portem molts clàssics, Pasqual, i el de Pep Guardiola contra el de Mauricio Pellegrini, que també doncs, tindrà bona sintonia. Sí, portem aquest any bastants clàssics de Madrid-Barça, i sobretot a bàsquet, encara més. Sí. Això és fantàstic, que l'actualitat doncs, ens doni aquestes oportunitats. Ara sí, el que farem doncs, serà amb el seu permís, a encoratjar totes les persones que vulguin el dia del Madrid-Barça que ens enviïn les fotografies des d'on viuen el partit, des de l'ambient doncs, que es viu als bars, sí. A les penyes, i també doncs, li faig extens a vosaltres a vostè perquè li digui a tots els seus socis que visquin des del local social de la penya blaugrana doncs el partit del Madrid-Barça d'aquest dissabte. Ens podran enviar les fotografies a esports@tvsantcugat.cat en els propers dies. Els hi direm algun sorteig d'algun dels nostres patrocinadors que s'animi i llavors ho anunciarem de l'informatiu, per tant, que estiguin molt atents. Així ens ho farem des del local social, ho farem. Així, doncs, la gent que vulgui, doncs, esports@tvsantcugat.cat per enviar-nos les fotografies de com s'està vivint el Madrid-Barça, el clàssic d'aquest dissabte, doncs, que esperem
que es torni a repetir doncs, un resultat històric i èpic com el que es va aconseguir la temporada passada i esperem doncs, que el Leo Messi estigui igual d'afortunat que ahir. Esperem que sigui així. Doncs senyor Félez, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a Eleccions Barça. Gràcies a vosaltres i a vostra disposició. Ha estat un autèntic plaer compartir també el punt de vista de les penyes, el punt de vista penyístic de Sant Cugat, amb un dels presidents d'una de les dues penyes blaugranes que hi ha a la nostra ciutat. Nosaltres d'aquesta manera tanquem aquesta edició de l'Eleccions Barça, encoratjant-los a que segueixin doncs, la propera edició la setmana vinent i també a que segueixin les repeticions que fem durant el cap de setmana. Per consultar els horaris d'aquestes repeticions només han d'entrar a www.tvsantcugat.cat, la pàgina web on trobaran totes les informacions i els clips de vídeo penjats de les entrevistes que anem fent des de l'Eleccions Barça. Nosaltres, com dèiem, un cop més, els agraïm la seva atenció. Que vagi molt bé. Boconcet Barcelona, Yard Unió Catalunya, Minot Green i Garden Rocamora us han ofert aquest programa.